T'he vist molt emocionat. És que emociona. Que et facin un reconeixement que no t'esperes, emociona. La sorpresa ha estat el punt diferencial, no? Correcte. Home, és que l'emoció també ve perquè és l'últim. La nit de l'esportista, precisament, jo l'he viscuda durant molts anys. Aquest és el primer any que el visco d'una manera diferent, ja com a jubilat, i evidentment doncs, et venen els records de tots els 38 anys que he estat aquí, amb aquest Ajuntament, el Servei d'Esports, i et venen al cap molts records bons i per això l'emoció és inevitable. Carles, 38 anys, et quedes amb alguna cosa o amb algunes coses d'aquests 38 anys? El millor les persones que he conegut del món de l'esport, dirigents, col·laboradors, esportistes, amics, gent del món de l'esport d'aquesta ciutat que fan gran l'esport a Terrassa, són els autèntics protagonistes i ha estat molt fàcil treballar amb tota aquesta gent. I això és el millor que et queda, el record i l'amistat fins i tot amb moltes d'aquestes persones. Has viscut en primera línia, has tingut el privilegi de viure en primera línia els esdeveniments esportius més importants de la història recent de la ciutat. Et quedes amb algun, amb els Jocs Olímpics, amb el Mundial de Hockey, et quedes amb algun? Inevitablement els Jocs Olímpics del 92 van ser un esdeveniment el més important de la història d'aquesta ciutat i va deixar un llegat a la ciutat espectacular i també, evidentment, el Mundial de Hockey més recent, però jo diria que els Jocs Olímpics del 92 de llarg és l'esdeveniment més important que he pogut compartir i viure a Terrassa. Des de la teva experiència, com veus el futur? Quina és la teva perspectiva de futur de l'esport de Terrassa? L'esport de Terrassa anirà creixent perquè és això el que deia, la força de l'esport són les entitats i les entitats treballen molt bé, tenen molt bon futur. El que cal també és possibilitar un increment del suport institucional de l'Ajuntament, de la Generalitat, de les institucions en definitiva. Necessiten les entitats aquest impuls, es necessiten més recursos econòmics, més equipaments, més instal·lacions. Esperem que en el futur això vagi avançant com recentment crec que s'està donant un impuls. Enhorabona, Carles, gràcies.